Què tal? Molt bon vespre i benvinguts a una nova edició d'aquest programa, el Maresme Esports, un programa en el que intentem transmetre històries d'esportistes de la nostra comarca que tenen una passió i un somni, que és practicar el seu esport favorit. Avui parlarem, per exemple, de surf i també estarem amb els presidents del Club de Futbol de Tordera, que ens explicaran com va la preparació del Memorial Josep Barceló, que se celebrarà el proper mes de juny a Tordera. I abans de començar, però, volem també recordar-vos que podeu participar en aquest programa, el Maresme Esports, enviant-nos un correu electrònic a maresmetv@guaiue.com. Avui, al Maresme Esports, l'Alison i el Christian ens donaran una classe de surf. Vols conèixer la nostra història? D'aquí uns moments a Maresme Esport. A l'entrevista coneixerem la història d'una mare i un fill que comparteixen una mateixa afició, la seva passió per les motos. I coneixerem a fons una de les cites més importants de futbol 7 a la comarca, el Memorial Josep Barceló. En la primera història d'avui parlem concretament de surf, un esport que va néixer ara fa 500 anys a Hawaii. Concretament ho fem de la mà de dos protagonistes, dues persones que són uns aficionats al mar i que practiquen aquest esport. Ells són en Christian Linder i l'Alison Sparrow. Tenen històries i camins diferents, però tots dos tenen una cosa en comú, la seva passió pel mar i per aquest esport, pel surf. Y estudiaba en San Diego y pues vení a Barcelona para un trabajo haciendo un instructor de snow y de surf para una empresa de viaje, de vacaciones. I allà, doncs, el surf és un esport que es practica molt, no? Sí. California todo el mundo lo hace. I com veus el nostre país per practicar aquest esport, el surf? Pues lo que tiene Barcelona es que los surferos aquí son muy dedicados y hay una comunidad muy buena de surferos aquí. Quant temps portes aquí a Barcelona? 1 año y medio. I ens deies que estàs ensenyant a nens, no?, aquí a Barcelona. Com ho porten? Sí. Com vas ensenyar-los? Pues lo que hacemos es trabajamos con una compañía que se llama, una organización que se llama Raval Surf, y lo que ellos hacen es trabajan con niños de la ciudad del barrio Raval y traemoslo a la naturaleza y hacemos actividades físicos como lo de surf para que tengan un hobby sano y divertido. I què t'aporta a tu al surf? Quan entres al mar, què és el que sents? Pues lo que me gusta más del surf es que tienes una calma porque estás solo ti en el agua esperando a la ola y estás justo ahí con el medio ambiente y estás con el mar y el cielo y no sé, te hace sentir muy bien y con la tierra. A Christian Linder des de petit li ha agradat el mar i feia vela. Als 12 anys ja sabia que volia fer surf. Va ser en unes vacances amb la seva família al País Basc quan va fer el seu primer curset. Christian afirma que aprendre a fer surf és difícil, però la seva obsessió va fer que al final gaudís de veritat. Com vas començar en el món del surf? Sí, jo vaig començar fa anys quan vam anar a un viatge al País Basc i allà es fa bastant això i llavors ho vaig decidir provar, vaig fer un curs i em va agradar molt i vaig anar continuant.
La zona del Maresme és bona per fer surf? Sí, a veure, la zona del Maresme està bastant bé, no? Perquè hi ha molta platja, és molt llarga les platges, hi ha molts de llocs i en principi hi ha onatge. I què és el que es necessita per fer surf? Bueno, es necessiten onades, òbviament, i després es necessita una taula i depèn com, doncs igual un traje de neopreno si fa fred i si fa molt de fred també unes botes de neoprè o uns guants o un gorro, no?, en hivern. I què té aquest esport que no tingui un altre? Home, jo crec que el contacte amb el mar és una cosa molt especial, no?, i la sensació aquesta d'anar sobre una onada, que és energia, bàsicament. Estàs sobre una cosa, sobre l'aigua, com es mou, i tu vas lliscant per sobre, això és molt especial. I de la teva història, com has anat evolucionant? Quan vas començar exactament amb 15 anys i una mica la teva història? Explica'ns. Bueno, jo abans vaig començar i al principi feia un cop l'any, feia surf quan anàvem al Cantàbric o així, i bueno, fins que passats uns anys em vaig adonar que aquí també es podia fer de tant en quant a l'hivern i vaig anar fent més surf i després vaig anar coneixent més gent i a poc una mica la cosa va sorgint, no? I ara pues sí, tenim una colla d'amics que quedem i també fem viatges a l'estiu. En Christian i l'Alison són dos dels diversos surfistes que pertanyen a la ONG Surfrider, una organització que s'encarrega de protegir el mar, les platges i les onades. La gran mayoría de los miembros de Surfrider practican algún sport al mar. Bueno, mira, el cálculo no lo he hecho, pero más o menos podemos calcular que por cada 6 bolsas es un metro cúbico de basura. Entonces, bueno, ahorita lo vamos a cuantificar, pero como puedes ver es bastante más de lo que se cree que se puede recoger. Normalmente uno cuando piensa en la Barceloneta piensa que no hay basura, pero puedes ver residuos bastante grandes, ¿no? Como parasoles, sombrillas, botellas, paellas y todo este tipo de materiales sólidos, de plástico, de metal y bueno, muchos otros residuos que al final van al agua, que acaban con la poca fauna que queda aquí en el Mediterráneo y bueno, yo creo que es bastante, que a primera vista no se ve, pero es mucha la cantidad de residuos que hay. ¿Y cómo va a surgir la idea de hacer esta organización Surfrider? Bueno, mira, la idea nació originalmente en Malibú, en Estados Unidos, en el estado de California, por un grupo de surferos que bueno, se preocupaban por el medio ambiente y esta organización ha ido creciendo en todo el mundo a tener más de 50,000 miembros, mucho más, miles de voluntarios, como aquí la mayoría son gente voluntaria, y tenemos 90 representaciones en todo el mundo, incluyendo la de Barcelona. ¿Y quiénes son las actividades a part d'aquesta que realitzeu durant l'any? Sí, bueno, tenemos campañas de conservación, activismo, educación, investigación. Por ejemplo, hacemos investigación de la calidad del agua en las playas, en los mares, en los ríos, en los lagos. También hacemos campañas de educación con los niños para tratar de educarles desde que son pequeños que la importancia que tiene cuidar el mar y el medio ambiente y sobre todo que no solo se contamina el mar tirando cosas en el mar, sino que se puede hacer muchas cosas desde casa para minimizar el efecto, el impacto que tenemos en el mar. Surfea porque quiere aprender a surfear o porque practica cualquier otro tipo de deporte como kitesurfing, windsurfing, submarinismo, navegación, pero también hay gente que simplemente se acerca a nosotros porque le preocupa el medio ambiente, sobre todo el mar. Muchas gracias. Nada. Esa izquierda.